El part és el factor més important, més significatiu amb les lesions anatòmiques del sòl pelvià. Perquè el nen ha de sortir i el sortir per via vaginal es tensa la musculatura i els muscles tenen una capacitat d'estirament, però no tenen tota la capacitat d'estirament. A partir d'un cert nivell pot haver-hi lesions. Depenent dels factors de risc d'aquesta dona. Per exemple, una dona que té un restrenyiment crònic, que té una feina de carregar pesos, o una dona que ha estat una esportista i ha treballat molt l'esport, probablement abans de l'embaràs aquest sòl pèlvic estarà molt dèbil i ella l'haurà de treballar. Però potser hi haurà dones que no, que quan comença l'embaràs el seu cos està bé i no és obligatori treballar-lo prèviament. En el postpart, sí, en el postpart és vital, és vital. L'únic que hi ha molta gent que en el postpart no té cap sintomatologia, és a dir, creuen que estan bé perquè no se m'escapa el pipí, estic bé, i això és un error, perquè el fet que no hi hagi símptomes en un postpart immediat no vol dir que les conseqüències d'aquest embaràs i aquest postpart a la llarga ens puguin donar problemes. Per tant, totes les dones després d'un embaràs s'haurien de valorar el seu sòl pèlvic. En general, el postpart, jo els diria el primer mes, mes i mig, que és com la faixa abdominal està més desfeta i el sòl pèlvic també més relaxat, sobretot evitar. Evitar les coses que ens poden perjudicar, evitar ajupir-se, evitar carregar pes. Jo els dic, carrega només el teu bebè, però ni cotxets, ni compres, ni neteja, ni res de tot això. En un postpart no només hi ha un sòl pèlvic, també hi ha un nadó, hi ha un alletament. És la data de tenir cura de moltes coses, no només del sòl pelvià. Aleshores també és mirar una mica les prioritats d'aquesta dona, perquè també hi ha moltes dones que després se senten culpables. És a dir, tot això és culpa meva, perquè no em vaig cuidar en el postpart, però clar, és que en el postpart hi ha moltes altres coses. Aleshores jo els diria, en un inici, sapigué què és el que et convé i el que no et convé. I a partir d'aquí, després, mica en mica, començar a posar fil a l'agulla i començar-ho a treballar.